coses i l'acabes. Hi ha nocturnes a examinar això fins a un examen final que es diu MIR, que en el nostre cas està a Medicina. Però jo, per exemple, tenia l'assignatura de Biofísica en dos semestres. Llavors, ara m'examinava de tres crèdits i després, al segon semestre, m'examinaria de tres crèdits. Però no m'ha explicat ben bé què són els crèdits, perquè s'entengui ben bé què són els crèdits. Cada crèdit són 25 hores de classe, treball... ¿Qué opciones tenéis? Grado en turismo, ¿vale? Son 4 años, Universidad de Girona. Doble grado en turismo, que en este caso sería grado en turismo por Universidad de Girona. Y dirección hotelera internacional, que sería pues, por Universidad de Luxemburgo. Sé que hay muchas universidades, no sé si es en toda España, pero en Cataluña, por ejemplo, seguro, que por desgracia ofrecen titulaciones propias, que son oficiales de la universidad. Ya te salgo, ya tengo... Tots els meus germans ens havien tingut moto, jo volia tindre carnet de ciclomotor, me'l vaig treure, els 14 tenia una 50, doncs ja, al cap d'una setmana ja volia de 75, els 16 tenia de 75, i els 18 tenia carnet de cotxe i carnet de moto gran. Vaig començar la carrera i volia tindre el meu primer salari. Total, els 22 anys estava treballant i ara ja porto 20 anys treballant. I me queden uns 25 més. Vale? És que no hi ha tanta pressa per arribar, però sí que hi ha certs moments a la vida, i d'aquests és quan estàs a batxillerat, que un té que dedicar una miqueta de temps a decidir què és el que vol fer amb la seva vida professional. I és de Síria, està en mans de l'estat islàmic també. Ara s'estan preparant, no sé si heu sentit aquests dies, que estan fent els ciutadans de l'Aleppo, que són la ciutat més important de Síria, s'estan marxant perquè es prepara una gran ofensiva contra l'Aleppo. Per tant, estan controlant ja tota aquesta propaganda. Turquia, des del nord, tampoc no ajuda massa. Turquia sembla que està, fins a cert punt, col·laborant amb l'estat islàmic sota mà. Now I'm curious. Però les estrelles tenen una vida com tot. Neixen, viuen i es moren. On neixen les estrelles? En aquests núvols que veieu aquí, veieu? Això és una nebulosa. És un núvol on estan naixent estrelles ara mateix. Normalment d'una nebulosa com aquesta neixen 500, 1.000 estrelles. Tampoc milions, centenars d'estrelles. I el gas va agafant colors diferents segons quin tipus de gas hi ha. Si hi ha hidrogen, si hi ha hèlix, si hi ha oxigen, diferents tipus. Dice que el 80% que encuentra el trabajo antes de terminar la carrera. Y esto es porque mucha gente de la que termina la universidad y empieza a trabajar es porque anteriormente están haciendo las prácticas durante este último año las prácticas obligatorias y han visto que es un centro muy competente y que funciona bien, así que les contaré. Os recomaneu que això no és una cosa que tenim, és una cosa que es guanya, i es guanya cada dia. I vosaltres, quan tingueu que entrar a la vida activa, que dintre de poc podreu votar, etc., teniu que tenir en ment que tot això, i ho veieu avui en dia... Les condicions laborals dels treballadors que fan el producte adequades, que siguin respectors al medi ambient, etc. Com passa amb el cafè de comerços. Doncs el de les finances ètiques no deixa de ser un consum responsable en l'àmbit financer. Igual que comprem el cafè de comerços, podem dir,